Carlos Navarrete Merino. No. Dilluns, 23 de febrer del 81. Aquella tarda, al Congrés dels Diputats, es votava la investidura de Calvo Sotelo com a nou president del govern. De sobte, la sessió parlamentària va ser interrompuda bruscament. Sobre las 6:30 se escuchan los ruidos. Inmediatamente yo pienso que algo extraño está ocurriendo. Dirijo la cámara hacia la puerta cuando un guardia civil da una patada y rompe un pequeño pestillo. Inmediatamente se oyen por la otra, quieto todo el mundo. ¡Quieto todo el mundo! Y aparece un triconio por encima de los escaños de la presidencia y una cara. Esa cara evidentemente era la del teniente coronel Tejero. En cuestión de un minuto se empezaron a disparar, guardias civiles por todos los sitios, yo seguí disparando. El hecho es que me dio tiempo a hacer 30 disparos, al mismo tiempo que ellos disparaban con la metralleta, yo disparaba con la cámara. Tot just començava la nit més llarga de la democràcia. Manuel Núñez en Cabo. Don Manuel Núñez en Cabo. Yo oí algo como un golpe, un ruido, un disparo, algo que no era normal en la cámara. Pero claro, yo tenía la responsabilidad del directo y a través de la SER, como para decir esto es un disparo, ¿no? Entonces pues dije, se ha oído un golpe muy fuerte en la cámara, no sabemos lo que es porque se ven la policía, la Guàrdia Civil entra en estos momentos en el Congreso dels Diputats. Tots els diputats ens vàrem aixecar davant dels crits i aquella porta d'allà baix es va obrir, llavors va entrar corrents un senyor perseguit per un guàrdia civil. Yo cogí y me levanté de aquí para resguardarme tras esta columna, el basamento de esta columna ahí, y en cuclillas fue como pude, como Dios me dio a entender, pues narrar aquello que para mí era completamente inverosímil. Y vemos cómo, cuidado, la policía. No podemos emitir más porque nos están apuntando con la policía. Llevan metralletas. Al sentir les ràfegues, tots els diputats ens vàrem ajupir, jo també em vaig ajupir i em vaig recollir sobre mi mateixa, em vaig posar les mans al cap i vaig protegir amb el cos la panxa. Me arrancó el micrófono, yo me volví pensando que era alguien en ese nerviosismo que se había enredado con el cable y por eso me lo había quitado de las manos y fue cuando me di cuenta que era un guardia civil que me decía desenchufa eso o te mato, ¿no? No intentes tocar la cámara que te mato, ¿eh? Desenchufa eso. Desenchúfalo. Pues seguí en cuclilla y con las manos en alto, así, hasta que él quiso. Aquesta retransmissió va permetre que tothom ho sabés al mateix temps. A l'Ajuntament de Barcelona, Narcís Serra i Lluís Reverter ho van saber per un conserge. I va entrar amb la ràdio, vermell, espantat, dient miren, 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 i vam sentir en directe, l'alcalde i jo, com deia, todos al suelo, perquè com que ho retransmetien en directe. Al Parlament de Catalunya, els portaveus de tots els partits estaven reunits en una sala de juntes, quan de sobte se'n va anar la llum. Es va sentir una explosió i es va quedar tot a les fosques. Al cap de 2-3 segons entra un uixier del Parlament amb un transistor a l'orella explicant-nos les paraules «Hi ha un cop d'estat a Madrid». Tot feia pensar que l'apagada era el preludi d'un assalt armat. En realitat es tractava d'una innocent avaria elèctrica que afectava tot el barri, però això es va saber més tard. Jordi Pujol només feia 9 mesos que era president de la Generalitat. Aquella tarda havia rebut el capità general de Catalunya en una visita de cortesia institucional. Quan es van dir adéu, no sabien que aquella nit haurien de parlar moltes vegades. Vaig trucar al capità general acabava d'arribar, venint del Palau de la Generalitat a Capitania, doncs i va dir no en sé res, ja el trucaré de seguida. Al cap de 10 minuts em va trucar, diu efectivament hi han entrat uns guàrdies civils, no sabem el que passa, ja el tindré al corrent, no? Al cap de poca estona, els parlamentaris van decidir anar a peu fins a la Generalitat per donar suport al govern. Heribert Barrera encapçalava una comitiva entre heroica i fúnebre. Al moment que anàvem pel parc tot fos, anàvem pensant en la fragilitat de la democràcia. Et passa pel cap fins la idea de la mort, exagerada, evidentment, i amb el pas del temps encara es veu més. Però en aquell moment et passa pel cap quina llàstima morir tan jove, no?
Mentrestant, al Congrés hi havia molta tensió i l'Anna Ballet-Bó va aprofitar el seu estat per desarmar els guàrdies civils. L'aviso, se m'acosta, jo estic ajupida, em pregunta si m'han ferit, li dic que no, però que estic embarassada i me'n vull anar. I no espero resposta, m'aixeco, començo a recollir els papers que teníem, els poso a la bossa i llavors començo a baixar. Pues él aprovechaba a ratos y se iba para allá, caminaba hacia allá o desaparecía. Y entonces era cuando yo aprovechaba para poco a poco ir subiendo, ir acercando el micrófono a mí. Rebobiné la película, la mantuve en la mano bastante tiempo, como 2 o 3 horas, esperando a ver dónde podría esconderme aquello para que no me descubrieran, dándole vueltas. Tenía un compañero al lado y el hombre pues decía, nos van a matar, como te vean nos matan. Y lo único que yo sabía hacer era dar golpecitos con el pie izquierdo al micrófono para que yo decía, si en la radio, si siguen escuchándome, verán, oirán que estoy vivo, que estoy transmitiendo. Un cop vaig aconseguir sortir va ser anar al grup parlamentari socialista i el primer instint va ser hem de salvar tot el que puguem perquè hem passat a la clandestinitat. Aquella tarda, 200 guàrdies civils, a les ordres del tinent coronel Tejero, van arribar al Congrés amb autobusos de segona mà. En mitja hora ho van tenir tot controlat. La operación fue para el señor Tejero y para el resto un matrícula de honor. Es decir, que apoderarse en media hora de todo el poder de una nación como España y coger a todos en aquel edificio, eso és irrepetible. El cert és que Tejero no era un principiant en qüestió de cops d'estat. L'any 78 ja ho havia intentat amb l'Operació Galàxia. El nom feia referència a la cafeteria on conspiraven amb el capità Sáenz de Inestrillas. Els van enxampar i Tejero va passar 19 mesos a la presó, però no va escarmentar. El 23 de febrer ho va tornar a provar. José Antonio Calleja era comandant de l'exèrcit i era el cap d'operacions de la Policia Nacional a Via Laietana. Aquell vespre va sortir amb un cotxe camuflat per vigilar Barcelona. La ciudad está normal, todo tranquilo, coches con capós levantados, metiendo carpetas comerciales en los capós, algunas cosas más, pero generalmente no, pero gente normal. Garajes de las casas que se abrían y salían los coches, a dónde iban no lo sabemos, pero sí se veía mucho coche evolucionando hacia autopistas. El que més preocupava era saber què passava a Capitania, què faria l'exèrcit a Catalunya. Lluís Reverter tenia bona relació amb el capità general i va decidir trucar-li. I em recordo fantàsticament que em va dir Luis, tranquilo, que aquí no pasará absolutamente nada. En Barcelona no pasará nada, yo lo controlo, aquí no pasará nada. José Luis Díez Gimbernat era comandant de l'Estat Major. Aquella nit, des de Capitania, es va posar en contacte amb els quarters de Catalunya per saber què hi passava. Para saber si había algún problema en alguna unidad y tal. Y la situación era de calma total, de ningún problema, de ninguna clase. Per si acas, l'alcalde va decidir que un cotxe de la Guàrdia Urbana es posés davant de cada un dels aquartelaments, perquè si sortien els exèrcits, si sortien les tropes, doncs almenys tinguéssim temps de reaccionar, no? El 29 de gener, Adolfo Suárez va dimitir del seu càrrec de president del govern. Y yo no quiero que el sistema democrático de convivencia sea una vez más un paréntesis en la historia de España. El seu discurs va ser molt críptic, però deixava entreveure la pressió a què havia estat sotmès, dins i fora del seu partit. En aquell moment a Espanya hi havia una gran crisi econòmica i els empresaris estaven molt preocupats per l'allau de manifestacions i vagues. També creixia el malestar entre els nostàlgics del règim franquista, que veien perillar la unitat d'Espanya amb les reivindicacions autonòmiques de Catalunya i Euskadi. El mes de desembre em va venir a veure un ministre, molt important a UCD, molt important dintre del partit, i em va dir, oye, presidente, s'ha acabat això. Ara, tu no demanis res més, però no donem res més, al contrari, hem de tirar endarrere. Però l'estament més molest era el militar, que l'any anterior havia patit el major nombre d'atemptats